És per principi que sobrevisc als finals i que no acabo mai les frases que vull dir-te, que fumo només quan vull i se m'emporta el riure fluix de l'herba per carrerons clandestins d'alguna ciutat que enyoro, que estimo sempre en Bach i m'enamoro de poetes tristos, de trapezistes i cronòpics i de princeses fosques com la nit. És per principi que t'odio només les tardes dels diumenges 29 de febrer de cada 4 vides, que ressuscito a l'abril i moro un poquet més a entrada de novembre, que no renego mai de cap dels meus amors quan han estat amors, que camino amb els ulls embenats damunt la corda fluixa del desig i esventro caixes de Pandora quan el dolor supura a les genives. I per principi, ja ho saps, em descuso als finals i torno a fer la vora amb molta cura.